Formar als professionals i també a la població en general en matèria de gènere és l'objectiu de les jornades de la Regidoria d'Igualtat que han tingut lloc en el marc del 25N, el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. La regidora d'Igualtat, Natàlia Enguís, destacava per què s'ha escollit el tema dels efectes de la violència de gènere en la infància i l'adolescència. Bé, este any, per la commemoració del 25 de novembre, hem escollit el tema de la violència vicària perquè pensàvem que era un tema que no s'havia estudiat fins ara massa, que era un concepte nou. Pensàvem que la violència de gènere va més enllà del que és la violència cap a les dones, sinó que afecta al seu entorn i sobretot als seus fills i a les seues filles. Les jornades del 25N enguany han tingut una temàtica clara, la violència vicària. Bueno, el término de violencia vicaria surgió por el relato de muchas mujeres maltratadas que precisamente me comentaban las cosas que estaban haciendo los maltratadores con sus hijas e hijos. Vicario es tomado como adjetivo que significa que ocupa el lugar de otra persona o lo sustituye y por eso lo denominé violencia vicaria porque me comencé a dar cuenta que estos individuos violentos, ahora al no tener acceso a la mujer, estaban utilizando a las hijas e hijos para continuar el maltrato hacia ella. L'altra de les ponents era la periodista Anna Bernal, que explicava els mites sobre la violència vicària en els mitjans de comunicació i com el cas de Rocío Carrasco va marcar un abans i un després. El gran problema és que quan el propi medi de comunicació ni siquiera sabe lo que es la violència de género, que aquí podemos decir, ¿cómo no lo van a saber? No, no lo saben. Y la mayor demostración es que el caso de Rocío Carrasco tuvo tantísimo éxito porque la sociedad no sabía de violencia de género. Y los periodistas tampoco, porque si supiéramos y esto estuviera más que hecho, ¿por qué al principio esos titulares dedicados a la violencia vicaria y esos titulares dedicados a la luz de gas? O sea, si estuviera ya aprendido, ¿qué noticia es? Aquesta formació desperta interès tant a Ontinyent com fora de la ciutat i les professionals i la ciutadania destaquen la importància de fer arribar aquests temes a la població en general. Pareix genial que hi hagi aquesta força perquè estem tardant molt en poder tindre una informació propera i forta i clara. Entonces, em pareix molt bé. Bueno, a mí profesionalmente y también en el ámbito personal considero que este tipo de materias y este tipo de charlas son muy necesarias y muy interesantes y la verdad que quien tenga disponibilidad debería de venir. Natàlia Enguís incidía en la importancia de la formación al voltant de la violencia de género. I pensaven que en febrer vam començar amb la formació als professionals que atenen a les dones i als seus fills i les seues filles, tractant la violència que afecta als menors i volien continuar aprofundint en el mateix tema, però també des del punt de vista d'encunyar termes perquè la població entenga no només què és la violència de gènere, sinó tot el que està al seu voltant. La pròxima cita serà el 25 de novembre, amb la concentració de migdia i manifestació reivindicativa de vesprada, perquè Ontinyent diga ben fort no a la violència de gènere.